Això és tot el que queda de les antigues cases del governador Verdum. Des del principi, els habitatges van destacar per les dimensions reduïdes i la qualitat pèssima de la construcció. Ara arribem a la fi d'una història que es remunta als anys 50. El 10 de juliol de 1953 es van inaugurar oficialment les cases del governador. Aquests habitatges, també anomenats de paper, es van construir de manera provisional per allotjar-hi els barraquistes de la Diagonal. Les casetes, de poc més de 20 metres quadrats, recent inaugurades, no van trigar a mostrar les deficiències de construcció que tenien. Nos arreglábamos bien, pero pequeño. Pero había gente en el mismo rellano que habían 6 y 7 personas en 20 metros. A veces nos faltaba agua porque no había agua corriente, había agua de depósito. Cuando me traía a mis hijos, mis tres hijos, yo no sabía dónde meter ni siquiera las simples bolsas de la ropa de ellos. O sea, dormir en el comedor ellos, yo cuando salía de mi habitación tenía que saltar literalmente por cima de uno de los que estaba durmiendo para poder ir a un pequeñito lavabo que había hecho, porque los pisos no tenían lavabo. La provisionalitat de les casetes va durar més de 50 anys. Als anys 60, el patronat va oferir-ne el contracte de propietat als habitants de les cases. Però no va ser fins als 90 quan la Generalitat, l'Estat i l'Ajuntament van acordar la remodelació del polígon. Dintre del downtown teníem una situació dels anys 50, de gent que vivia en 22 metres quadrats, de carrers sense cap urbanització, de subministraments elèctrics absolutament precaris, de safaretjos per rentar perquè no hi havia pressió per les rentadores a les cases, etc. És a dir, era una situació absolutament tercermundista dintre de la guapa, beautiful Barcelona Olímpica i dintre del seu downtown. No allunyat, no, ben visible, al costat de la ronda. Això va la història. Entre aquest primer enderroc i aquest altre han passat més de 15 anys. És el que ha trigat Verdum a deixar enrere un barri de paper.